Aquest és el seu poble. Diuen els iaios que no sempre ha estat així, encara que a mi me costa imaginar-lo d'una altra manera. Expliquen que fins fa mig segle depenien d'un altre poble. No teníem ajuntament ni alcalde, eren uns altres qui decidien per nosaltres. Suposa un despertar d'unes ànsies de llibertat i d'autogestió, inclús. En la Eliana que ja se portava d'enrere una ànsia de lliberar-se dels lligams que tenien necessitat de mantindre en la Pobla com a metròpoli que era, i això era una pedania, doncs aconsegueix al voltant del 36 la independència. Arribava el moment d'estrenar un alcalde de debò. Mon pare li diuen Ricardo Llopis Quinto. En guerra fon alcalde del Consell i segregaren i feren poble, cosa que tots s'alegraren. I 20 anys després, per fi, En febrer del 58 s'aconsegueix ja la independència de pleno i el poble comença a viure sense recordar massa el temps perdut, sinó senzillament en tota la il·lusió de projectar-se cap al futur. era molt important tindre ajuntament, alcalde i no dependre de ningú. La segregació pel poble fon una alegria molt gran. Tots els xavalets, xiquets, abuelos, s'alegraren molt de lo que passà i segregar-se del poble, cosa que teníem de la Pobla anar a qualsevol cosa i cas que mos passara. Els nostres avantpassats van fer realitat un somni de la mà d'Enrique Daries, qui encapçala la primera corporació municipal de 1958, d'una Eliana que ja mai més perdria la independència. Nosaltres podíem ser una altra cosa i podem anar a soles i volem. I entonces, en aquesta situació és en la que jo m'encontre quan al 63 prenc possessió de la parròquia. Un poble il·lusionat en un futur, fent unes escoles que s'inauguren, unes xicotetes escoletes que s'inauguren precisament aquest any, una xicoteta banda de música, un metge, en fi, un poquet de cada cosa, un poquet de tot. Com ha canviat el nostre poble?
poble jove, hem crescut de pressa i mirem el futur amb il·lusió. Com serem d'ací 10, 20, 50 anys més? No ho sé, està a les nostres mans. Només espero que els nostres fills i nets estiguen tan orgullosos com nosaltres dels nostres iaios per fer d'esta la ciutat on volem viure, treballar i estar sempre.